Bé, en principi bé. Pensàvem que seria més difícil, però no, molt bé. Doncs jo al porta a porta considero que les cases està bastant bé i que es pot fer, hi ha coses que es poden millorar, perquè sempre encara hi ha molts dubtes i això, però així en general jo trobo que està bé. Abans havia d'anar a tirar la bessura al contenidor i ara me la passen a recollir a casa, vull dir que bé, jo per mi cap problema. Per mi ja m'està bé el tema d'estalviar en recursos, de poder reciclar. Les meves expectatives eren més o menys el que estic visquent ara. El que sí que trobo que per la gent gran potser és una mica més complicat. Crec que per la gent gran és un inconvenient més que una ajuda. Per la gent jove, cap problema. Crec que és tot positiu.